aquí el que hem fet ha sigut una reinterpretació una vegada més d'una recepta com és una anguila en suc. Protagonista aquí no és altre que aquest suc. Aquí tenim l'essència del plat de tota la vida. Tenim un suquet que fem amb anguila, val? Fiquem dintre una olla moltíssima anguila, amb verdura molt rostida, clàssica del suquet, no? Com pot ser tomata rostida, una miqueta d'all i ceba, molt rostida, la fiquem dintre. Llavors aquí tenim un col·làgen que muntem amb una picada tradicional catalana, no? Seria aquesta base que tenim aquí. Llavors aquí l'acompanyem amb diferents productes. Començarem amb l'anguila. A nosaltres ens agrada molt treballar el chapadillo. És un producte molt del territori, amb l'anguila d'aquí de les Terres de l'Ebre. Ens agrada molt perquè queda molt cruixent quan ho fem directament damunt del carbó. L'acompanyarem amb una miqueta de tomàquet. Simplement és tomàquet que l'hem llevat d'entre la pell, les llavors, i l'hem saltejat molt fort dintre del foc amb una miqueta d'oli i acabem per a rematar el plat, per acabar d'arredonir-lo, l'anguila, però en aquest cas també fumada, no? Per donar-li un altre troc. Per finalitzar, tot el que són els suquets, nosaltres aquí a casa ens agrada molt, i crec que a totes les cases, acabar amb una miqueta d'ametlla. Una miqueta d'ametlla d'aquí de la nostra zona, simplement que està fregida.